Bé, bona tarda. Benvinguts i benvingudes a tots i a totes a la 75a edició de l'ADI Making Of, que es diu Ràpid, i la primera aquí al CUP. Així que avui és una data especial. Bé, primer de tot i que la majoria de vosaltres ja sabeu qui és l'ADI, l'ADI és l'Associació de Disseny Industrial del FAT des del 1960. I bé, amb el compromís de posar en valor el disseny industrial de cara a la societat, implicant empreses, professionals, docents, alumnes i la resta de la societat en general. Tot això és possible gràcies als socis i les sòcies que ens acompanyen i que confien en la labor que fem, i volíem aprofitar avui perquè tots qui sou socis i sòcies i que esteu aquí, doncs agrair-vos de part de l'ADI que confieu en la labor que ens esforcem per fer i que ens agradaria poder seguir fent. I per aquells que no sigueu socis, doncs si us ve de gust, sumar-vos a aquesta família. A banda, ens dediquem a organitzar activitats com els Premis Delta, que és l'activitat cabdal, i el cercle de microconferències ADI Making Of, motiu pel qual estem tots avui aquí, i parlarem del vi des d'una perspectiva oberta i com a procés i des de la mirada del disseny. És per això que avui tenim 4 convidats de luxe que ens explicaran 3 projectes molt particulars. Aprofito en aquesta introducció per explicar-vos breument com funcionarà la sessió. Es duran a terme 3 ponències, una darrere de l'altra, i les presentarem cada una d'elles. Quan acabem, ens guardem les preguntes perquè tindrem el torn obert al final de totes 3 ponències. D'aquesta manera, així ens assegurem que tindrem temps d'escoltar-los a tots i de resoldre els nostres dubtes. Però avui, com a fet particular i també una miqueta com a excusa i festa d'inici d'estiu de l'ADI, hem afegit un element diferencial, que serà que quan acabem les ponències podrem gaudir d'un tas de vins aquí fora i els ponents estaran amb nosaltres, per tant, de primera mà us podran explicar sobre els seus vins i sobre tota la seva expertesa, compartir-la amb vosaltres. D'acord? Per tant, que ningú s'alarmi, que tindrem temps de tot per gaudir de la tarda d'avui. Així que jo ja callo i sense endarrerisme més dono pas al Salvador García Arbós, que ens parlarà del seu llibre anomenat Història galàctica del porró. Salvador, quan tu vulguis. Gràcies. Em falta el comentament per passar fotos. Bueno, absolutament bona tarda absolutament a tothom, i us explicaré, vinc a parlar de la història galàctica del porró, que més que la història galàctica és un manifest. Un manifest com un altre que tinc aquí fantàstic, que m'ha deixat acollonit, perquè veig que són 2 obres agermanades, que jo no en parlaré perquè ja en parlaran més tard de l'altra. Per què he fet un manifest? Doncs perquè vull reivindicar, i suposo que sóc aquí per això, un dels objectes més vells de disseny, més vells que s'han fet mai, i sobretot per compartir el veure. Mireu si és fascinant que, per això aquesta imatge al principi, que veureu cap aquí, veureu que Pau Picasso em va fer un fotimer de quadres en porró. Esclar, aquest és d'en Dalí, aquest és d'en Diego Rivera, però fixeu-vos, Diego Rivera, aquest en diu bodegón espanyol, però l'hora que ho veiem, i ara que estem a prop de Badalona, això és més aviat un bodegón català, porró i ampolla d'anís del Mono. Un altre Picasso, aquest és en Joan Miró, brossa, no, que això és meu. Picasso, Miró, això una colla de gent que van fer un homenatge al porró, una d'aquelles coses absurdes que si es fes ara ens tancarien a tots a la presó, però espereu-vos. Pep Camps, aquesta la deixo aquí, perquè una de les coses més xules que hi ha del porró és veure aquesta imatge, no? Amb quina elegància s'estava veient. O sigui, hi ha gent que quan veu un porró és com si estigués al ballet Bolshoi. Vull dir que hi ha gent que l'elegància de veure en porró és això.
que et pots posar davant de... Està el ballet Bolshoi. Per què és important el porró? Aquest porró era ple de cervesa i d'aquest porró en van beure 15 o 20 o 30 persones. O sigui, ningú tenia el seu got, tothom bevia amb aquest porró. I la gràcia del porró és aquesta, compartir. I en aquest moment que som ara, que som una colla d'individualistes, jo ara mateix tinc la meva copa aquí, hauria de tenir un porró, però no el tenim perquè potser si anés bevent quedaria una mica malament, però la gràcia del porró és que és per compartir. Tenim un objecte que el compartim, que és, a més, és ecumènic i ens explica moltes coses. I a més, t'ensenya el contingut. T'ensenya el que queda del contingut, si em fa falta, no em fa falta. El porró ha de ser de vidre, sempre ha de ser de vidre. Si és d'una altra cosa, ja amaga el contingut. Vull dir que podria ser un canti, però un porró no és un canti. Un porró ha de ser de vidre, si no, no és. Que em sembla que hi ha una foto molt d'allò. Aquesta és una altra d'aquestes encara més elegant. Mira, a més l'està mirant. Aquí és fantàstic veure algú bevent així. Clar, quan algú beu amb porró i beu bé, tothom es fixa com beu amb porró. És a dir, ens dona tema de conversa. I per molts anys que passin, molta gent que hem tingut família a casa i hem begut amb porró, sempre que ha vingut algú que en sap molt, ens hi hem fixat. Perquè a més hi ha gent que sap fer coses molt xules amb el porró. Per exemple, alguns el coneixereu, que és artista, dissenyador i no sé quantes coses més, que me va dir que vindria però no ha vingut, que és en Joan Carbó, és calb, se'l tira al front, ven en l'aire, el deixa caure i després tot li regalim a la boca. I això és un espectacle. D'altra gent veu en tort, d'altra gent tira en l'aire i fa titius. Titi 1 va parlant, vas veient, intentes engolir i diu Titi 1, Titi 2, Titi 3, fins a 160 en Martí Boada, l'ambientalista, una vegada et diu que té el rècord del món amb 200 i pico de titius. És un objecte divertit que fomenta la conversa, fomenta la convivència i ens explica coses de la nostra cultura, però no de la nostra cultura, de la cultura catalana, no, de la cultura judeocristiana. L'origen del llibre, en el meu cas, quan dic per què faré un llibre del porró, és de l'observació de veure el porró, lo bonic que és. 1. 2. De pensar que és bonic i es comparteix. I dius, hi ha un objecte per compartir, i ara entro a la branca política, dic, per què és un manifest? Doncs és un manifest perquè s'inspira en el manifest del Partit Comunista, perquè si hi ha un objecte que és comunista és el porró. Tothom veu d'allà mateix i tothom veu com veus. A més, has de ser una mica assenyat, tampoc pots ser un acaparador. No pots estar-te 2 minuts i acabar-te tot el beure. És per refrescar, és per beure i per tastar una mica. I ha de voltar. Que volti, que volti. Un incís. Porró i porro tenen la mateixa etimologia segons el senyor Joan Coromines. O sigui, el diccionari etimològic i complementari de la llengua catalana diu que porro i porró tenen la mateixa etimologia. Tot i que el porró sembla més una ceba que no pas un porro, tot i que sembla més una ceba que no pas un porro, diu que ve de porro. I porro ve de porro. Vull dir que, per tant, són dos objectes per compartir i per fer voltar, no? Allò que volti, que volti. 2. De la nostra cultura judeocristiana, vosaltres creieu que el Sant Graal era una copa? Això aquí no s'ho creu ningú. Si eren 4 replegats que no tenien, no sabien on anar a caure, anaven amb les espardenyes, les sandàlies foradades, anaven fatal, vivien de la caritat. És impossible que tinguessin el calze que s'han inventat totes aquestes llegendes, més llegendes, volia concretar. Llavors, el més normal és que bevessin
amb el més semblant al porró que hi pogués haver en aquella època. Per un costat podia ser una bota d'aquestes fetes amb pell d'animal, amb estómac animal, o bé un Riton. Un Riton que tu ja em perdràs una mica més profundament que jo del Riton, perquè el Riton precisament en aquell moment servia per fer rituals, o sigui, era per begudes rituals. Els que hàgiu anat a Herculano, i si no hi heu estat, aneu-hi, i si no cerqueu per internet, veureu que hi ha un fresc que es veu un senyor que estava ben a galet amb Riton. Galet. Beure galet a la regalada és un altre dels orígens de fer aquest llibre. Veure les regalades de les formes més antigues i polides i netes, perquè s'ha de ser polit i net, perquè beure tots de la mateixa copa pot fer fàstic i fins i tot pots encomanar. En canvi, bevent a la regalada és bastant difícil, o bevent a gallet o galet, és bastant difícil encomanar. Per tant, és probable que fins i tot pensant, ara si convé parlem de l'èxode, però potser no, però vosaltres imagineu-vos una comunitat d'uns quants milers de persones que porten la túnica cenyida, ho tenen tot recollit, no han deixat fermentar el pa que l'han fet àsim, i han de marxar i ho han de tenir tot a punt per poder marxar i poder fugir d'Egipte. És impossible que tinguin les copes, el més normal és que tinguin la bota que portaran aquí al costat. Per tant, segurament l'origen del sopar, és a dir, una cosa que va passar fa 3.300 anys a Egipte, segur que van beure amb una bota i van beure galet, que és el precursor claríssim del porró. Algú pot trobar-ho heretge, però jo crec que no és heretge, sinó que és el que pot ser perquè és el més versemblant, lògic, per tot el que s'explica allà. A més, no es parla de calze fins molts i molts i molts anys més tard, vull dir, no se'n parla de calze, em sembla que en cap dels evangelis se'n parla. Tampoc venim a discutir dels evangelis ara. Us vull ensenyar una foto. Això és d'en Frank Aleu, són 3 porrons enganxats, això és un canti. El canti és divertit per les teories termodinàmiques, ja sabeu que quan es mulla, s'evapora i hi ha un gra. Això és un porró impressionant fet a mà, vull dir bufat, que em sembla que és fet aquí a Barcelona, als anys 20 o 30 o així. I aquesta és la prova del nou, li mireu el cul i sabeu que ha sigut bufat a mà perquè això ha sigut tallat. Aquest és un porró gros, espera't. Aquest és un senyor que estava ben blanc, aquest és el venedor de porrons, aquí hi ha totes les eines. Aquesta és una d'aquelles postals que ara serien prohibides. Ja veureu que us vull ensenyar. Aquesta és la Carmen Amaya bevent en porró. Poca broma. Aquí som 2, però aquí us volia ensenyar, ja ho sé que hi ha un làser, que és que algú volia fer samarretes, ja n'hi ha. Aquesta és la foto. Fixeu-vos bé aquesta foto. Això és un porró, el llum... Aquí, ara ho veig. Ostres, és molt fort això. Làser. Veieu? Aquí no hi ha, això ara, molta gent això perquè ho compra per fer-ho servir de decantador. Però aquí tothom suposa que ha llegit Homenatge a Catalunya, i si no ja us faré memòria. A Homenatge a Catalunya, el senyor George Orwell es nega a beure en porró, Precisament, no sé si és Terralt o Montsant, es nega a beure en porró perquè, com que veu que el vi és d'aquest color, com aquell senyor que bevíem, esclar, vosaltres, si imagineu-vos això aquí dins, què us evoca, què pot evocar? En ell li evoca un orinal d'hospital ple de pixats. Ho escriu així, no sé que us en recordàveu. Això, aquesta ampolla, és un orinal d'hospital dels que es feien servir abans de l'era del plàstic. Aquest és el que es donava als homes i es pixava aquí, a tots els hospitals de tota Europa. I l'Orwell li evoca això i es nega a beure en porró. Això ho explica a Homenatge a Catalunya. I en canvi, fixeu-vos que és exactament la mateixa peça, diguem, a la carbassa o broc gros, i aquí només li falta posar l'embut invers. I aquesta és l'explicació, el que t'explica perquè el senyor Orwell no va voler beure en porró.
un comentari. Això prova que l'Orwell no era comunista, vull dir, era un snob que va venir a la Guerra Civil i va venir aquí. I per què no era comunista? Perquè ho sabem. Era un pijo educat a Eton i per tant a Eton sol ser bastant complicat que siguin, vull dir que tenen una educació per veure individual. Aquesta foto és molt interessant. Aquesta és de l'Agnès Barda, que l'any 50, que va fer la visita a Catalunya, que va fer un viatge a Catalunya, això es va poder veure aquí al Centre de Cultura Contemporània, aquesta foto era allà, va fer una sèrie de fotos amb les ales, no sé si us recordeu, si vau ser-hi, i la va fascinar també el Porró. Se'l van portar a París i va fer aquestes fotos. Més Picasso. Més Picasso. Aquí hi ha dos porrons diversos perquè ara és igual. Això se'n diu, aquest és el porró de l'avi, del pare, del padrí, que aquest porró l'agafaven i el pare el controlava el padrí i el donava a la mainada. L'havíeu vist, no, vosaltres? O sigui que es havien fet tota classe de dissenys de porrons, ja els heu vist tots. Hem vist l'obsessió d'en Picasso, hem vist la Carmen Amaya, hem vist la Barda i ara tenim el senyor Dalí que va ben en porró, com pot, em sembla. I aquesta és Lima Merino. Aquesta foto és fantàstica, vull dir, una elegància espectacular aquí, va ben en porró. Espera't. I aquí hi ha tres objectes que haurien de tenir totes les cases. La cafetera de Vialetti, el porró i la citrallera d'en Marquina. Que en Marquina aquí va trencar totes les regles del disseny. Sempre es havia dit que, per definició, deien, el porró, s'agafava pel broc gros i el citrell sempre havia de tenir una ansa. I en Marquina aquí s'ho carrega tot, fa l'Erlenmeyer aquest, i pel broc gros s'agafa i es serveix, o sigui, es carrega l'ansa, o sigui, fa el primer citrell sense ansa, vull dir que es carrega la definició. Aquest és un porró triple, hi ha porrons de totes classes. Aquest és un porró triple per un forat, i tens un forat que raja vi ranci, per l'altre raja anís i per l'altre raja totes dues coses barrejades. Aquest és un porró gegant del padrí, aquest el tenen aquí per l'Ada, i aquesta foto té més de 100 anys. Un senyor gran bevent porró i aquests són 4 animals bevent. I aquest és un vitrall, un dibuix de les galeries laietanes. O sigui, què és important del porró? I per què l'hem de reivindicar? Perquè és bonic, perquè es comparteix i per segons quins vins és ideal. Per exemple, per aquest vi blanc, beure'l fresquet en porró és molt millor, si és fresc, és molt millor i passa molt millor que pas amb aquesta copa. Ara se m'ha escalfat una mica, però encara està bé. Però amb aquests vi blancs, vins joves, vins amb una mica de carbònic, el porró és ideal. Però l'important del porró és com a objecte de benvinguda. Tenir el porró com a objecte de benvinguda en una casa, com a objecte de cortesia, com a recepció, tenir-hi sempre una mica de vi blanc o negre, doncs és ideal. Per què es va deixar de beure en porró? Per 7 o 8 coses diferents. Una, molt fàcil, perquè és molt fàcil tacar-te si poses vi negre. 2, l'altre, perquè la gent no està gaire d'orgues ni de perdre el temps. Un altre és perquè li fa por ensenyar tot el dentat aquí, obrir gaire la boca i ensenyar tota la boca buida de dents, o amb les dents corcades o amb les dents d'or, tot i que diuen que beure amb una dent d'or es veu que és molt més bo, segons explicaràs tu. I l'altre, per aquelles coses d'autoodi. L'autoodi ha fet molt de mal. I en el llibre ja ho explico, no vull fer spoilers, heu de comprar un llibre, de fet em podreu comprar perquè ja ha vingut la Montse Serra de Bebop Edicions, que és l'editora, que
ens ha acompanyat, i a més li estic superagraït que hagi publicat el llibre, ja en portem 15 o 20 edicions. Bueno, això és gràcies a ella. No, perquè és, ho explico, l'autoodi. Autoodi i perquè t'han fet venir vergonya de veure en porró. I ningú ha de tenir vergonya de veure en porró, perquè el porró, entre tots, ara queden 2 minuts, entre tots l'hem de salvar. És antiindividualista, és ecumènic, és antiindividualista, és ecumènic, produeix conversa, produeix diversió, és generós, et dona la benvinguda i és un objecte d'una bellesa inqüestionable. I per això crec que hem de veure en porró. Et regalo 2 minuts. Us vull ensenyar una cosa, que això és divertida, espera't. Aquesta senyora ven porrons bufats i els defensa. Mireu amb quina elegància tira això. Espera't. Això em va fer molta gràcia perquè tot el que veig en porrar ho trobo, aquestes encertines més que veig, això us volia ensenyar. Mireu, un altre, un concurs de titius que es va fer, molt interessant. Aquí a Barcelona fa poc, mireu amb quina elegància veu aquest noi. I aquí miràvem la distància, aquí es bevia aparellats. Espera't, això és un porró. És que no hi ha en Joan Carbó aquí. Bé, és igual. Ja està, no passa res. Em sap greu, no l'he trobat. Us volia ensenyar una foto. Aquell porró que hem vist aquí, per cert, és fet a Vimbodí. Actualment, bàsicament, hi ha algun porronaire de fabricació de porrons bufats a Mataró i a Vimbodí, al Museu del Vidre. Digues. I tenen porrons de ceràmica. No són porrons. Poden tenir la forma de porró, però no són porrons. Han de tenir vidre. Sí, perquè la gràcia del porró és que ha de ser de vidre. Em sap greu tallar-li el plat bonic. Vale, perquè hi ha els torrons que són hechos de tierra y els de vidre i els tenen allà. I jo, com guia de turisme, que a més soc estranger, cada vegada que vaig i faig una vista guiada els ensenyo com es fa el beure del porró. O sigui, jo penso que el porró no s'està perdent. Afortunadament s'està salvant. Hi ha 2 o 3 llocs. L'altre dia vaig ser a Gràcia, jo no me'n recordo quin restaurant era, o sigui, a la Barceloneta i a Gràcia conec un parell de llocs que tenen porrons i et donen, o sigui, per defecte hi ha porró per beure. No me'n recordo com es diu el de Gràcia. Ei, sí, Cal Boter. Un és a Cal Boter i l'altre és aquí a Can Soler. Saps a Can Soler aquí a la Barceloneta? Que de fet ja en parla d'això, el senyor Pla també en parla. Què volia dir? Hi ha forces llocs que en donen. Ara un altre, que es diu Azul aquell, a davant de la Model. Azul a davant de la Model també tenen porrons. I donen a més un vi a granel força bo perquè és un vi natural d'aquests amb... Sí que estan bé, estan bé. Hem de tallar, gràcies. No, cap problema. Gràcies. Salvador, gràcies. Gràcies per fer-nos tornar aquesta il·lusió de veure en porró. Passem a donar pas, no em vull equivocar, a Joan Carles Llach, que ens descobrirà la seva expertesa amb les propietats de la ceràmica pel vi.
Aquí tens. Moltíssimes gràcies. Hola? Ara sí? Val. Hola, bona tarda a tothom. Em presentaré una mica per qui no em conegui. Jo soc ceramista, em dedico a la ceràmica des de fa 38 anys, però dins de la família eren pagesos, l'avi treballava a les vinyes, feia vi, etc. I em van dir que mai em dediqués al sector del vi. Em van dir no et dediquis mai al sector del vi. I com que a mi m'agradava molt moldejar, vaig decidir dedicar-me a la ceràmica i és el que porto ja 38 o més de 38 anys treballant. I ja fa forces anys em van vindre a visitar amics que es dediquen al sector del vi i em van dir, hòstia Carles, podíem fer gerres pel vi? I vaig dir, sí, d'acord, podem fer gerres per vi, evidentment de ceràmica. I el dilema era, quina terra agafem? Aquest era un gran dilema. No sé per què, però hi ha una mentalitat que la ceràmica és una i que existeix una sola terra. Això és mentida. De fet, hauríem de viure moltes vides per saber, per poder conèixer totes les terres que tenim al planeta. Hauríem de viure no sé quantes vides perquè és molt difícil conèixer totes les terres que tenim al planeta. Hi ha infinitat i fins i tot encara n'estem descobrint de noves. Llavors el treball va començar a testejar com evolucionava el vi en diferents terres. I una de les coses que per mi era important era veure què s'havia fet en el passat. Això era una cosa que era molt important. Diu, ostres, com surt el primer vi, com es fa, en quin envàs es prepara el primer vi, i fer un viatge amb la imaginació, amb les proves, amb el que s'havia trobat, etc. I el que es trobava, o el que s'ha trobat, quan es parla de cellers molt antics que poden tindre 6-7.000 anys, algunes zones d'Entre Orient, Europa, Geòrgia, etc., doncs són gerres de ceràmica enterrades al terra, dins de coves, etc. Ostres, dius, això és molt important. Com és que feien el vi aquí dintre amb aquestes gerres enterrades i tal, no? I comences a rumiar una mica, a rumiar, i com que la nostra espècie és una espècie molt hàbil, o era molt hàbil a donar-se compte de les coses, o sigui, normalment passaven coses i rumiaves per què passaven, i de fet descobrim o ens adonem de coses quasi de casualitat, sense voler, doncs comences a rumiar i a pensar què ha passat aquí. I una de les coses que és important és que el vi arriba fins als nostres dies com un aliment. I dius, per què? El raïm que no s'agafava de la parra, i parlo de la parra perquè el cep és enfiladís, no és el cep que coneixem, sinó que és una planta que comença a fer-se alta i tal, tot el raïm que no es menja queda pensificat. Llavors dius, ostres, si això ho agafem i ho portem a la nostra cova i ho pengem i ho guardem, es pensificarà i tindrem aliment en un moment en què no tenim res per menjar. Què passa? Això ho has de defensar, evidentment, no? Perquè vindran les bèsties de dues i de quatre potes i t'ho voldran fotre. Solució, es fa un forat de terra, s'enterra una gerra de ceràmica, s'omple de raïm, es tapa, que ningú sàpiga on està. Només ho han de saber 2 o 3 persones. Quan no tinguem res per menjar, anem i ho rescatem. Aquesta és la idea. El dia que van a rescatar allò per menjar, se'n donen compte que allò ha fermentat i que s'ha fet el que diríem avui en dia un vi de maceració carbònica. Gra sencer, fermentat, ho proven, no només els hi encanta, sinó que a més descobreixen que allò els connecta amb els déus. Degut a l'alcohol, evidentment, no? I aquesta acció es comença a repetir generació, any rere any, generació, segle rere segle, mil·lenni rere mil·lenni, i es va polint fins a arribar al dia actual. Possiblement sense la ceràmica el tema del vi s'hagués enredarit molt més, o potser no estaríem bevent vi, o possiblement tindríem una altra visió molt diferent. I això et fa rumiar molt, no? Ostres, si es feia així, si aquest possiblement sigui el primer vi, i dic possiblement
perquè al final no deixa de ser una teoria, que passa que he sentit teories de que va caure el raïm i que va caure sobre una pedra i va esclatar el gra i va fermentar, i dius, a veure, això és molt estrany. Dic, jo crec que la nostra espècie no és tan tonta, sinó que la gran habilitat era intentar guardar un aliment, no? I d'aquí surt el primer vi, no? Aleshores, tenint en compte això, mirant el que s'estava fent al món respecte a gerres de ceràmica per fer vi, em plantejo, jo soc fill del Penedès, i em plantejo els vins que s'estan fent aquí al Penedès, com podrien encaixar tot això, no? I ens passem un any fent proves en diferents cellers, amb diferents varietats, amb vins acabats, perquè només tenim una oportunitat a l'any, veient a veure com evoluciona i a veure quina és la terra que ens pot anar bé, no? Una de les coses que per mi és important, com a ceramista, és treballar amb terra, amb el fang, amb argila, i de fet jo em preparo argiles, perquè moltes vegades la sensació és que el fang surt de dintre un paquet de plàstic. És mentida, el fang no surt dins un paquet de plàstic, surt dins un paquet de plàstic, si el vas a comprar, igual que si compres un pollastre a l'as, te'l donen dins un envàs avui en dia metàl·lic i no sé què, no? Però el pollastre es cria al camp, la terra surt de la natura, etc. I a vegades això sembla que no ho tenim clar, no? Doncs per mi el que era important era treballar amb terres que no anessin pintades amb res. Per què? Si nosaltres agaféssim, i parlaré ara de la bota del vi, agaféssim una bota de vi i et diguéssim, bueno, aquí tenim diverses fustes, i tenim castanyer, tenim roure, i tenim roure del sud i del nord, i tenim no sé què i tal, no? I la pintessis per dintre, diries, quin sentit té agafar una fusta a una altra si estan pintades per dintre? Diries cap, no té cap mena de sentit, perquè el vi no està en contacte amb la fusta. Doncs amb la ceràmica passa exactament igual. Si jo agafo un envàs de ceràmica i el pinto amb resina, amb no sé què, amb no sé quantos i tal, i poso un vi a dintre, jo puc fer la foto i dic, mira, estic fent vi en ceràmica. Però direm, perdona, però si això està pintat per dintre, tu no estàs fent vi en ceràmica, tu podries agafar un dipòsit d'uralita, pintar-lo i ficar el vi a dintre. I llavors diries, quina és l'única diferència? La inèrcia tèrmica, però el vi està en contacte amb aquella resina amb la que s'ha pintat i no amb la ceràmica. Llavors, quan algú ensenya allò, per mi allò no és vi fet amb ceràmica. Igual que per ell acaba de dir que un porró de ceràmica no és un porró, i jo hi estic totalment d'acord, a més, a mi m'agrada el porró de vidre i m'agrada l'ampolla de vi de vidre també, i soc ceramista, i ho reconec que és així, és el que m'agrada veure el que hi ha dintre, doncs defenso que el vi en ceràmica només està en ceràmica quan realment està en ceràmica que no està pintada en cap tipus de resina. Per què? Perquè llavors jo agafo una terra dolenta, de molt mala qualitat, d'una granulometria molt gruixuda, això vol dir que jo puc treballar molt ràpid, puc secar la peça molt ràpid, la puc fer una fornada al forn molt ràpid, i allò, si ho emplés de vi o d'aigua, seria una regadora, perderia per tot arreu i seria un desastre. Solució, resina per dintre o el producte que sigui i ja està, i ja tenim la gerra de vi al mercat. I dius, perdona, tu tens aquí una gerra que això no es correspon a una realitat, això és una presa de pèl. Què passa? Que clar, la majoria de la gent no ho sap. Inclús aquestes resines moltes vegades s'assemblen a un esmalt ceràmic, que ni tan sols és un esmalt ceràmic. I després el problema que tenim és que la part àcida i alcohòlica del vi va menjant aquesta resina que va passant al vi. I quan passen uns quants anys, moltes vegades et trobes que igual alguna gerra d'aquestes, si la vols netejar bé, acaba perdent aquestes resines fins i tot. Alguna vegada algú m'ha dit, hòstia, vaig comprar aquesta gerra ja fa 6 o 7 anys i cada vegada en sua més. Sí, clar, perquè has perdut la resina amb la que anava pintada. Això per mi és un error. I llavors això li treu tot el valor tant al vi, que no dic que tingui que estar dolent, ni molt menys, però li treu sobretot molt de valor al parlar del vi en ceràmica. Doncs fem aquest treball d'intentar averiguar com es treballava, què es feia, quines terres tenim, tenint en compte que avui en dia tenim molts més coneixements dels que podien tindre els nostres avantpassats. Coneixem moltes més terres, les sabem preparar millor, les sabem coure millor, etc., perquè tenim molts més tècnica dels que podien tindre ells. Però ells eren grans mestres, perquè amb pocs recursos feien un treball fenomenal. De fet, a prop de casa
i tenim uns forns dels íbers que tenen 2.500 anys d'antiguitat i pensa que en un jaciment d'aquests íbers que està a prop de casa, això, està al mig de la muntanya, ens trobem 7 forns íbers un al costat de l'altre. És brutal, és brutal. 7 forns d'unes dimensions importants que a dintre hi podíem cabre tranquil·lament, dic dintre, tot i que no tenen la cúpula, però dintre de la solera ens hi podem posar 7 o 8 persones a sobre. O sigui que hi treballaven molt, imagina't 7 forns, no? És una passada. Després també a l'altra banda del Penedès, també a prop de casa, ens trobem amb un forn romà. I hem trobat restes de dòlies. Què és la dòlia? La dòlia és el recipient, el nom que té el recipient, que li donaven el recipient a les gerres on feien el vi. Perquè mai es va fer vi amb àmfora. Això és un error. L'àmfora era la llauna o l'envàs de l'època, on es transportava des de vi, olis, salses, es transportava de tot. Però era un envàs per transport, mai per fer vi. Mai ningú va fer vi amb àmfora. El vi es feia amb gerra, es feia amb tala, es feia amb dòlia, cada lloc tenia el seu nom. I aquestes sí que anaven revestides per dintre, i anaven revestides amb resines extretes d'arbres, etc. Per què anaven revestides? Perquè el que buscava era que el producte que anava dintre no evolucionés. En canvi, les dòlies romanes no anaven revestides. Per què no anaven revestides? Perquè es buscava l'evolució del vi, precisament. Llavors treballaven amb gruixos i treballaven amb cuites molt bones per aconseguir un producte de molt bona qualitat i que poguessin fer un vi i no es perdés per porositat. Aquesta idea s'ha perdut una mica per desconeixement, per distància, i ens trobem que hi ha hagut una mica la perversió del llenguatge i la perversió d'entendre com podien fer els vins els nostres avantpassats. Aquest interès em porta fins a tal punt que al Mas Ontavisió del Penedès, que és un mas molt antic, em trobo que hi ha uns cups de vi. El cup és un recipient enterrat o semienterrat, bastant gran, que pot arribar a ser d'entre 15, amb capacitat d'entre 15.000 o 20.000 litres, fins i tot, o més, on feien el vi els nostres avantpassats. En aquest cas, els que hi ha al Mas Ontavisc són aproximadament, han calculat que podien ser del 1400. Està semienterrat, n'hi ha 3, i està tot enrajolat amb cairons de 40 per 40 que fan la forma arrodonida. Es feien arrodonits perquè tot el recipient, tot l'habitacle aquest pel vi, era rodó per igualar pressions. I mirava aquelles rajoles i dic, però aquestes rajoles no estan mai ni esmaltades, ni vidriades, ni tractades. Només es fan cuit, que és la mateixa visió que tenien els romans, els grecs, els fenicis, totes les altres cultures mediterrànies, on també hi entrem nosaltres. Llavors dic, si aquesta gent feia això i feia l'esforç per fer aquests cups de vi amb unes parets que superen el metro de gruix, a més, l'esforç que representava construir tot això és perquè realment traiem bons vins. I aleshores dius, vale, tornem a plantejar altra vegada el mateix. Terres, maneres de treballar, què implica treballar amb ceràmica i què implica, direm clarament, què implica l'enologia moderna que ha aparegut fa 90 anys i ha desvirtuat tota aquella enologia antiga, a més. L'ha fotut pel pedregar, com si tots aquests milers d'anys en què la nostra espècie ha fet vi no tingués cap mena de sentit i no hagués existit. Ens hem tornat bojos? Si estem aquí gràcies a això. Si no hagués sigut pels nostres avantpassats, nosaltres no existiríem. Per què perdem tot aquest coneixement? Per què el deixem de banda? Si no tens grup de fred no pots fer vi, si no tens no sé què no pots fer vi, si no tens densímetre, si no tens no sé què, si no tens no sé quantos. El meu avi feia vi i no tenia cap termòmetre. Ja no parlo ni de densímetre ni de res. Totes aquestes reflexions em porten fins i tot a començar a fer vi a casa i recuperar el que una generació s'havia perdut, ja que el pare s'havia dedicat al vi, però no pas havia fet vi. I llavors l'avi va ser l'últim que havia fet vi i jo torno a fer vi una altra vegada perquè al final tinc que parlar el mateix idioma dels meus clients o amb les persones que treballo. Què ens passa?
Doncs he dit que parlaria una mica de les terres que tenen un excés d'òxid de ferro poden donar notes metàl·liques, sobretot en vins blancs, o notes molt més terroses, llavors no són aptes per segons a quin vi, i cada tipologia de terra és apta per fer un tipus de vi o per treure la màxima expressió d'aquell vi. I aquest és tot el treball, veure formulació de cada terra, quina és la terra que ens dirà millor, a partir de quines temperatures hem de treballar perquè no hi hagin elements que donin sabor al vi, sinó que l'ajudin, que l'acompanyin o que fins i tot que el calmin perquè sigui molt més amorós en boca. Llavors dius, doncs ens basem en la formulació de terra, en barreges de terra, en temperatura i una cosa que és molt important, la granulometria. Dins el món de les porositats tenim el poro continu i el poro discontinu. Un dipòsit inoxidable és poro discontinu. És poro discontinu. Per què? Fixeu a l'envàs d'acer inoxidable lo prim que és la paret. És molt important. Per què té la paret prima? Perquè el poro no té continuïtat. Només té que mantenir el vi a dintre. En canvi, la ceràmica sí que necessites gruix perquè té poro contínua. Llavors necessites un cert gruix perquè hi ha una mica de filtració però que arriba un moment que no passi. Em diuen que em queden 2 minuts només i la veritat és que em podria allargar durant molta estona parlant de la relació del vi amb la ceràmica i una de les coses que sí que m'agradaria explicar és que els nostres antics, els nostres avantpassats no necessitaven termòmetres, quan per exemple els vins blancs es poden fer malbé, és perquè la ceràmica ajuda a refrescar el vi. I per això es podien fer vins blancs sense necessitat de termòmetres. I podria estar parlant molta estona sobre tot això, però no tenim prou temps, després ja tindrem temps de fer preguntes i parlar i beure una mica de vi. Moltes gràcies a tots. Gràcies, Carles, per aquest viatge per la història del vi. Evidentment, després, com que estarem tots junts aquí fora, podreu seguir preguntant-li en primera persona tots els dubtes que tingueu. I ara sí, donem pas per últim a en Martí Guixer i en Joan Asens amb el seu projecte Radical Coupage Theory Vins, que ens l'explicaran ara. Us deixo aquest altre micro o us el... Hola, jo soc Martí Guixer i us explicaré un projecte que vam fer amb ADEN. ADEN és una residència artística del Priorat, que està aquí Montse Cortadellas i Francesc Vidal, i dins d'un context més ampli van demanar a residències artístiques de posar en connexió un científic i un artista, en aquest cas, i ens van connectar a Joan Asens i jo no soc artista, soc dissenyador, i el Joan Asens és l'artista. Jo no soc científic. En tot cas, al final de tot va sortir un projecte i bastants subprojectes relacionats amb el porró i també relacionats amb el vi. Ara us ensenyaré el primer projecte, que es diu Radical Coupage Theory Vins, i que està connectat amb el Montsant Priorat, amb els vins de Montsant Priorat. Després el comentarà el Joan Asens el projecte dient que no funciona, etc. I després us faré una mini presentació sobre el tema del porró. És a dir, estic d'acord amb el Salvador amb un 33,3%. Hi ha moltes coses que no estic d'acord, però que tampoc comentaré, però clar, és una visió completament paral·lela. Radical Coupage Theory Vins consisteix en un procés de barrejar tots els vins del Montsant i el Priorat. És a dir, per exemple, el que vam fer és, això que veieu aquí són els vins que produeix el Joan Asens. Sí, a Horto Vins, el celler de Montsant. Horto Vins, amb el preu de cada ampolla,
i això devia ser el 2021. Sí. Llavors, d'aquests vins eliminem els dolços I el ranci. i eliminem el rosat i agafem tots els vins, els destapem i els posem a dins d'una tina de ceràmica D'una dama Joana va ser. i els barregem i tornem a reomplir aquestes ampolles amb el resultat, és a dir, tenim totes les ampolles omplertes amb tots els vins de cada ampolla. És a dir, cada ampolla té tots els vins i té totes les etiquetes de cada vi, cada ampolla. Llavors agafem una d'aquestes ampolles, que és una de tots els cellers del Montsant que hem fet el mateix amb tota la producció de vi del Montsant. Llavors, a partir d'aquí és teòric, el primer pas és pràctic. A partir d'aquí agafem una ampolla de cada celler que conté tots els vins d'aquell celler, les barregem amb una tina enorme de ceràmica i reomplim aquest vi, tornem a reomplir totes aquestes ampolles. I tenim 59 ampolles on cada ampolla conté tots els vins del Montsant. Després repetim aquesta operació amb el Priorat, és a dir, que tenim totes les ampolles, cada ampolla d'aquesta té tots els vins de tots els cellers del Priorat, agafem una del Montsant i una del Priorat, repetim aquesta operació de barrejar aquests dos vins i tenim dues ampolles, una de dues i dues de dues, que hi ha tot el Montsant Priorat. I són aquestes, amb totes les etiquetes de tots els vins del Montsant Priorat. Gràcies. En tot cas, també fem això perquè el vi és un aliment, no ho hem d'oblidar. Quan l'ingerim, quan el bevem, amb porró, amb copa, amb got, amb el que sigui, això a nosaltres ens causa una sensació, ens hidrata, l'alcohol ens tonifica, té una miqueta de proteïna, té una miqueta de sals minerals, té una miqueta de vitamina que ens ajuden a tirar endavant. I durant molts centenars d'anys el vi era un aliment fonamental. Nosaltres, jo que vinc de la comarca del Priorat, doncs el meu pare encara anava al tros amb 1 litre de vi, perquè els treballs eren molt manuals, necessitaves energia i el que té l'alcohol quan l'ingereixes és que et dona energia a l'instant, perquè el nostre cos no té cap òrgan per acumular l'alcohol i si tu tens una activitat física el consumiràs i no et cansaràs. A més, no tens agulletes, que és molt curiós, perquè els pagesos que beven alcohol amb l'esforç físic no fan agulletes. En canvi, si has de fer esforç físic consumint el sucre que tens reservat al fetge o al teu cos o els greixos, fas agulletes. Molt important no tindre agulletes perquè si no, el dia següent no pots treballar. Per tant, quan anaven a segar, res de menjar pastes, sí beure alcohol per poder continuar treballant. El vi és un aliment, sobretot. I jo sempre dic que per mi el vi és tradició. Llavors aquí lliguem amb les tradicions. El Carles ha explicat la tradició de l'origen inicial del vi, que el vi neix a Mesopotàmia, que els egipcis ja tenen gravats, pintats amb vi en fermentacions, amb raïms. Els grecs copien dels egipcis, els romans copien dels grecs, i quan l'imperi romà cau, l'Església Catòlica vol agafar poder, i l'agafa el poder. I llavors es troba el vi allà al mig i diu, què he de fer amb el vi? Pels romans, pels grecs, el vi era una divinitat, era un déu, el Bacus, i diuen,
l'Església Catòlica diu no puc dir que el vi és un Déu perquè per nosaltres només hi ha un sol Déu. I fan un replantejament de com exposaran el vi a la societat. Ells diuen que el vi és la sang de Crist, la sang del fill de Déu, ja no és el del Déu, perquè si surt malament és el fill, que sempre els fills són rebelditos. I és la sang del fill de Déu i quan la porten al calze, bueno, el calze aquest és, i cada dia a l'Eucaristia ens diuen això és la sang de Crist, el vi que va dins el calze, ells s'hi fiquen una història, un storytelling. El vi que hi ha aquí dins ha de ser una cosa pura per ells. Pura ara hauria de ser, com a mínim, de raïm d'agricultura ecològica, perquè no ens contaminin amb insecticides i amb coses. Per tant, jo obligaria a Europa que el vi sigui d'agricultura ecològica, perquè a Europa els vins, les DOs que tenim, totes beuen d'aquest fil de l'Església Catòlica. El vi que va al calze, per nosaltres el calze ara és igual, el porró, la copa, ha de ser pur, per tant no ens podem contaminar. Ells diuen, ha de ser net, i com que ha de ser net, canvien el sistema d'elaboració, passen de l'àmfora a la fusta. La fusta neteja el vi, li aporta taní que li allarga la vida, perquè el vi t'ha de durar com a mínim un any, i el taní de la fusta t'allargarà una mica la vida del vi i et permetrà que continuï tenint sensacions de fruita. I això és la tradició que veuen de les deós, la cultura aquesta dels monjos de l'Església que va fer una definició nova del que era el vi, perquè va caure l'imperi romà, va caure això. I nosaltres ho hem considerat com un aliment. Quan el Martí, quan el Francesc, quan la Montse ens replantegen això, fiquem damunt de la taula que el vi és un aliment i per tant fer aquest sacrilegi de barrejar tots els vins i fotre-ho tots dins d'una ampolla, no vam tindre finançament per fer-ho real, per tant per això li vam dir teòric. I al final el vi resultant és igual, és un aliment, no? Avui tastarem 5 o 6 vins aquí fora, no ens poden agradar a tots, uns ens agraden més, els altres ens agraden menys, però això, i a no tothom li agrada el mateix. Per tant, disfrutem del vi com a aliment i si no voleu tindre bolletes, vi i no torrons, i no pastes, i no magdalenes, i no la bolleria industrial aquesta, gots de vi, ni que sigui en porró o en copa. Bé, i ara per acabar jo us faré aquesta micropresentació del porró que va ser dintre del context dins del context d'aquesta col·laboració que vam fer. Sí, perquè vam fer això i ens començàvem a animar i vam dir, vinga, va, aliment, porró i pam. En principi, d'alguna manera vaig quedar fascinat per entendre per què porró té accent. I vaig entendre que l'accent és el raig de vi. És a dir, si jo escric una P i una O, les dues R's i l'altra O, tinc porro, però si li poso el raig de vi, és el porró. Aquest raig de vi és superinteressant perquè en realitat és molt fascinant. Això és a Sant Bernat i és un quadre de l'Alonso Cano que està a Madrid i que el Sant Bernat tenia problemes de visió i tenia problemes també de creences i tal, i hi ha un moment on la Verge li fa un alletament, i és l'alletament de Sant Bernat, i llavors ell es cura. Però n'hi ha més, és a dir, hi ha alguns que no tenen aquesta paràbola que fa el vi, que penso que és important, sinó que és més com un raig d'aquests que estem veient ara últimament per la tele, d'aquests rajos de guerra que són molt populars al món del còmic.
És a dir, el porró no és només l'objecte, sinó és el raig, que és molt important. I a partir d'aquesta incursió en el món del còmic també em vaig donar compte que el fumet, el que en castellà es diu el bocadillo, que és on parla la gent en el món del còmic, també té d'alguna manera una forma d'un porró, que és on hi ha les paraules, del que diu la gent. I després hi ha aquest famós còmic del Yellow Kid, que és el primer còmic on apareix el fumet, és a dir, originalment aquest personatge parlava amb les paraules aquí al vestit, i en aquesta vinyeta apareix el fumet. Llavors, és interessant la idea que si el porró està ple de vi i te'l veus i et cau, és a dir, és com aquesta idea de les paraules que estan, és a dir, les paraules són la taca del vi. Bé, això són fumets clàssics, no? Abans hi havia aquests pergamins amb els que parlaven els quadres. Aquí veieu un altre tratament de Sant Bernat on veieu el fumet, és un doble porró com el que has ensenyat. Però bé, el porró per mi és un objecte molt contemporani, penso que a més és molt modern perquè és com molt simple, simplificat al màxim. Jo quasi faria l'equivalent a la monobloc, la cadira de plàstic blanca famosa, és a dir, des del món del disseny. També, a part de tot el tema que es pot compartir, que no necessites tots aquests vasos ni tota aquesta neteja, és a dir, és ecològic, és eficient, té aquesta idea que tu quan compraves un porró abans te'l tallaven en el moment de la compra i tu podies decidir si volies que regés més o menys. És a dir, que a sobre és una cosa que és personalitzable i és a dir, això és el tall que et feien i després te'l polien. El problema que té el porró és que és homòfob, és a dir, és molt difícil, és a dir, si no ets biocatalà, tu no saps beure en porró i això fa que sigui un objecte discriminatori. Aquest és un dels problemes que jo veig en el porró. Igualment, penso que encaixa molt bé dins de la idea de català, que és una de molt d'eliminar coses, és a dir, d'utilitzar tots els recursos. Aquí veiem una sèrie de porrons, això és una masia del Bages, on hi ha la típica estanteria que està feta dins de la pròpia estructura de la masia, és a dir, no és un moble que s'ha comprat, sinó que és com una economia de recursos que ho fa completament contemporani actualment, 2025. I bé, i aquí és una aportació del Joan Asens que comentava que si hi ha un element daurat... D'or, perdó. El vi és millor, és més saborós? Sí, tota la realesa veu amb copes de cristall bordats amb or. I n'hi ha bastantes de diferents. Jo he tastat amb copes d'aquestes i tu tastes el mateix vi amb la copa sense or, perquè hi ha la barata, hi ha la dels plebeos i la dels reis, i el vi és molt diferent. El vi agafa fluïdesa, és imminentment saborós, augmenta la gustositat del vi, augmenta la gustositat a la boca, aromàticament no canvia, però sobretot a la boca. I el nostre rei, si mireu les fotos del casament, es va casar i a la taula hi havia copes d'aquestes, aquests no veuen amb tonteries. Vam pagar tots nosaltres. I això va ser una proposta que no vam trobar la persona que ens ho fes. No vam poder arribar a plasmar amb un porró, però algun dia ho farem.
I la que sí vam fer és aquest porró, que és un porró amb un exoesquelet fet en 3D, on es pot posar el mòbil i fer un selfie mentre veus en porró. Aquest porró l'he portat avui, és a dir que si voleu el podeu provar. Jo el vaig provar el 2021 i ara us ensenyo el vídeo que va sortir. No, perdó, això és com es veu, el mòbil té que estar amb la pantalla cap a tu i al revés, i aquest és el vídeo. I ja està. A veure, avui l'omplirem de vi blanc, no patiu. Molt bé, gràcies. No us heu de moure, sí, ara posem les cadires. Bé, sí? Doncs primer de tot agrair a tots els ponents que hem tingut avui amb nosaltres i especialment agrair perquè tots ells han vingut de manera desinteressada i és agraïment complet que estigueu aquí avui. I en segon lloc, ara sí, convidem els ponents que heu parlat abans a seure aquí tots per iniciar la ronda de preguntes. Per tant, totes aquelles persones que vulgueu fer alguna pregunta, ens aproparem amb el micròfon perquè la pugueu fer i us podeu dirigir a qualsevol d'ells. Així que, si teniu alguna pregunta... Ara el tastareu en acabat, no patiu. Jo no soc d'aquí, soc de l'altra part del món, però fa molts anys que visc aquí i m'havien explicat que al porró, quan hi ha una taula amb molta gent, mai s'hauria d'estar dirigit a una persona, que sempre està dirigit com a una paret o a un punt que no sigui una persona. Sí, ostres, és curiós. Mira, jo havia fins no sé quina edat, vaig veure porró cada dia, tots els dies, etc. I això que dius no només és així, sinó que ja no sé si m'ho van dir o ja era una cosa tal com deia que ve el nostre ADN, perquè cada vegada que m'apunto un porró, sense donar-te en compte, amb la mà, l'apartes. Però jo crec que això és d'ADN, Jo, tal com diu ell, vull dir que això no és... Ho has dit tu, això, no? Tal com diu ell, és biocatalà. És veritat. Clar, ha de ser entremig de dos perquè no t'apunti, si no, amb la mà vas apretant, clac. I a més, jo devia tenir... Ja estic parlant d'una galàxia molt llunyana, que recordo que sempre jugàvem apuntant-se, jugàvem a apuntar-nos amb el porró i anaves fent així, cluc, i cadascú el anava passant amb un altre. I era quasi era com un joc, d'apuntar-te amb el porró. Al proper llibre tens que fer feng shui de porró. Si poses un mirall a la punta, les forces malignes se'n van cap a... Haurem de fer-ho, sí. No. Jo, abans de passar a la Montse, te'l passaré tu. Si et sembla bé. Perfecte, et faig correccions. Ara jo ja veig que és per fer les correccions o les hipercorreccions, perquè això ja és metafísica. Jo volia dir una cosa molt important. Abans dels romans hi van haver els egipcis i després dels egipcis hi van haver els jueus. En l'Eucaristia estem reproduint l'últim sopar i l'últim sopar estem reproduint l'Èxode 3.300 anys enrere. Abans encara no hi havia romans, hi havia algun etrusc que vés a saber què feia. Hola. M'has tocat lo meu. Jo tinc una pregunta pel Carles. Les terres amb les que treballes són d'origen local, on les busques? Quin és el procés de recerca d'aquestes terres? Treballo amb bastantes terres locals, la majoria,
i també compro terres de fora. Val? Però jo tinc una gran avantatge, que com he explicat abans, el Penedès és una terra on hi ha molta argila i s'havia produït molta ceràmica, cosa que fins i tot els mateixos pobladors del Penedès han oblidat totalment. I en canvi el Penedès està ple de tallers abandonats, de bòbiles, de terreres. Ja he explicat que hi havia un lloc on els íbers treballaven i que tenien fins i tot 7 forns, estem parlant de fa 2.500 anys d'antiguitat, els assentaments romans també feien ceràmica i està ple, hi ha una diversitat interessant de terres i fins i tot hi ha terres molt bones. I aleshores treballo amb aquestes terres, que vaig, el que dic jo, a robar terra, perquè com que treballo a petita escala i tot és manual, no tinc ni maquinària pesada ni res, o sigui que vaig a treure terra a cop de pic i pala, jo mateix, la carrego i la porto cap a casa i me la preparo. I també compro alguna matèria prima, com podia ser alguna tipologia de quars que m'interessa, perquè hi ha moltes tipologies de quars al món. De fet, el quars és un dels elements més abundants a la cortesa terrestre. I després també compro algun fang que m'interessa per barrejar, per aconseguir alguna cosa molt especial. Però al Penedès hi ha moltes terres i l'explotació de terra per mi és molt important. I m'agrada que em facis aquesta pregunta perquè actualment vivim en una societat que m'agrada explicar-ho i sobretot ho he viscut molt dins el món de la cervesa. I perdoneu si algú és amant de la cervesa, però dins el món de la cervesa artesanal ho he viscut molt, que molta gent compra uns packs amb uns distribuïdors, els porta cap a casa seva, els barreja seguint les instruccions i fa cervesa al garatge a casa seva i parla de cervesa artesanal. A mi això em costa d'entendre. Si jo vaig a l'IKEA i compro un moble i el monto a casa i faig una foto, jo no em puc declarar fuster. Llavors entenc que els oficis comença des del principi fins al final. La persona que fa vi i tanca el cercle vol dir que va a treballar a la vinya, que conrea la seva vinya, que agafa el seu propi raïm i fa el vi. Jo l'aplaudeixo i m'encanta. I a mi m'entusiasmen els petits cellers, els petits projectes, no per menys tenir els grans ni molt menys. A mi els grans serveixen precisament perquè els altres puguem ser uns artesans. I per això necessitem que hi hagin els grans cellers o els grans fàbriques de ceràmica i tal, que arriben on arriben i arriben a tot arreu, però això ajuda que hi hagin petits. Però aquests petits hem de tancar el cercle, si no d'artesans en tenen ben poc. I em sap greu dir-ho perquè no és per desmereixer, perquè entenc que poder-se preparar la terra o poder conrear la vinya i tal, perquè aquesta és la gràcia de l'artesà, és tancar el cercle. I llavors sí, vaig agafant totes aquestes terres i les preparo i no t'explico com es fa l'explotació de terrera perquè acabaríeu tots morts i m'acabaríeu odiant. Carles, et puc fer una pregunta? Sabeu més o menys la composició de l'argila o de les terres que es feien servir a les antigues dòlies? Sí, és un aspecte molt important això i de fet sí que hem trobat algun resta d'alguna antiga dòlia. I, per exemple, una de les coses que és important és que normalment tot el que és la costa ens trobem en terres que són molt calcaris i un del gran problema és que la calç que porta la terra fa precipitar el tartàric i fa perdre l'acidesa dels vins. Però sí que hem descobert que barrejat amb segons en quines tipologies de terra i cuit a una temperatura en concreta, el carbonat càlcic, que és el que fa precipitar el tartàric i et fa perdre l'acidesa del vi, actua fent que fongui la terra, o sigui, vitrificant, podríem dir d'alguna forma la terra, no com si fos un vidre, però sí que ajuda a fondre-la més i tens molt menys porositat i interactua molt menys amb el vi, perquè queda molt més tancat. I aquesta és una de les grans accions que té aquest calç, que pot ser perjudicial quan està cuita la terra a temperatures molt més baixes. I en canvi, quan superes un rang de temperatura, que és l'ideal, aconsegueixes tindre menys porositat, interactua molt menys i és ideal. I llavors, al final, una cosa que podria ser perjudicial resulta que acaba sent un benefici. Volia preguntar sobre el projecte de cupatge. Heu agafat de tots cellers o el que heu pogut aconseguir dels vins i pregunta és, heu trobat la intensitat de cada DO al cupatge final? Perquè des del punt de vista estadístic
més mostres, més homogeni i hauria de ser més representatiu. Però de punt d'altre de vista em fa dubtar si ha sigut així. Primer, és comentar que és un projecte artístic i per tant és un projecte que en la realitat no és viable perquè primer és il·legal barrejar vins que estan embotellats i després que és inviable econòmicament perquè tindries que comprar tots els vins de tots els i necessitaries molts diners. Però sí que a nivell de concepte el resultat és aquest vi que ara us ho explicarà el Joan, que no és un vi d'experiència, que no està dins d'aquest context de tenir una experiència, sinó que és un vi que és un aliment. Però en tot cas, a les presentacions vam deixar tastar el cupatge que vam fer dels vins d'Horto, aquest cupatge de tots els vins barrejats, però després també vam fer el gust que tindria la Déu Montsant. Aquí el llibre està. La Déu Montsant té 6 zones climàtiques diferents i vam fer la barreja matemàtica. A la Déu Montsant fem uns estudis de fermentacions de carinyanes i garnatxes per veure quins atributs tenen cada zona climàtica i d'aquí tenim ampolles. Jo vaig buscar el tant per cent de carinyana i garnatxa de cada zona i vaig fer un cupatge científic del tant per cent de garnatxa i carinyana de cada zona i el vam deixar tastar. I què és? És un vi. Que és millor, que és pitjor, és vi. Després, nosaltres quan ja anem a vendre el vi al celler, tu també ho saps, nosaltres hem d'explicar el nostre relat, la nostra família, la nostra intenció, però en aquell moment era un vi científic que no l'hem repetit, que es pot repetir perquè la de Montsant continuem fent aquestes coses, però que porta una feina. I es va tastar i era un vi negre. Era bo o dolent? Per mi és perfecte, és boníssim. No podeu morir sense beure en ampolla Montsant cada 15 dies. És que esteu perdent el temps. I si és Priorat, cada mes perquè són més cars. Però no podeu estar perdent el temps sense beure vi. Què esteu fent que no proveu? La màxima expressió cultural de la terra d'un país és el vi. És això. La màxima expressió cultural de la pagesia és el vi. I si no beveu vi, s'esteu perdent una gran cosa de la vida. Heu de ser constants, heu de ser infidels. No s'heu de quedar sempre a la mateixa marca. Es pot ser infidel, s'ha de ser infidel al món del vi. S'ha de ser promiscu. Ja està, i disfrutareu i aprendreu coses. I no tindreu agulletes. Estic d'acord amb tu, molt bé. Escolta, volia dir una cosa. No només estic d'acord amb tu, sinó que si abandonem el vi, abandonarem la vinya. Si abandonem la vinya, estem abandonant el paisatge i estem abonant el terreny per dues coses. 1, els incendis i 2, que és el que ve a continuació, les urbanitzacions. Si no volem urbanitzacions d'aquestes salvatges, millor que hi hagi força vinya plantada. I crec, volia dir una cosa, perquè és que si no la dic... Mireu, penso que el porró hauria de ser a totes les taules amb vi i pot ser amb vi batejat, és a dir, una mica d'aigua, una mica de vi, una mica d'aigua, una mica de graciosa, o sigui, vi amb aigua graciosa, és igual si és batejat, però que sigui a la taula i que en begui tot Déu. I que en begui tot Déu. I que beure'n tot Déu vull dir des de la canalla fins al més gran. Jo vaig començar a beure vi abans de tenir ús de raó i teníem el porró al mig de la taula i bevíem i ja està. I quan acabàvem de dinar, doncs el pa que havia quedat amb aquell d'allò, ens agafàvem, anàvem a un lloc fresc de la cuina, ho posàvem el pa en un plat, el ruixàvem fèiem servir el porró, evidentment, ruixàvem el pa i després hi tiràvem sucre i allà ens esperàvem fins l'hora de berenar i aquell pa amb vi i sucre ens el menjàvem per berenar. I no pas ningú quedava gat. Ningú quedava gat. Si et volies engatar, et bevies el vi d'una altra manera. Perquè penseu que, es bevia poc vi perquè en porró es beu poc vi, però et refresques, tens el gust del vi, el gust del territori, el gust de la teva cultura, el gust de la història, el gust de la tradició, però beus poc perquè també l'has batejat amb aigua, amb sifon, amb graciosa, amb tot plegat, i feies quasi
però mantenies la vida bevent aquell vi, perquè tal com diu ell, l'essència és el vi és un aliment i no el podem deixar perdre, perquè si deixem d'alimentar-nos amb vi ens vindran les urbanitzacions, terrenys asfaltats, ens fotrem de calor i molts incendis. Bueno, en tot cas, també dir, jo vaig entrar a la cultura del vi bevent amb un porró. A casa meva hi havia el porró dels nens, que és un porró petit que t'hi foten la meitat. Bueno, al començament és 99% aigua i una gota de vi, no? I quan te vas fent gran te van apujant, te van traient l'aigua o la gaseosa o el sifon. Jo tinc un fill, no li vaig fer mai això, jo sempre li vaig fer beure vi. El vi és una cosa que té això. Si té 12 graus, i al començament no li agradava, perquè clar, vols beure vi? Te veu, pues ja quan siguis gran ja veuràs vi. Si no el petit, el pa amb vi sucre, però per mi mai rebaixat, la cosa és així i s'ha acabat. I aprofitem ara que tots els restaurants tenen vi a copes. És que beure una ampolla de vi a vegades no te la pots beure perquè, a més, si has d'anar a treballar no tindràs agulletes però no treballaràs, no? Perquè si no cremes l'alcohol ja sabem què passa, no? L'alcohol has de cremar. Aprofitem això, demanem vi a copes, sí, una copa de blanc, una copa de negre i d'allò, i res més, vinga. No, penso que tenim que acabar, però nosaltres estem aquí, podeu preguntar el que vulgueu, estarem per aquí fins que ens facin fora. Moltíssimes gràcies. Tal com el Martí us anunciava, ara uns segons d'informació logística. Aquí fora, quan sortim, podrem fer tas de vins i a més també hi ha una mica de pica-pica perquè puguem acompanyar-ho amb una mica de menjar. Important, hem llogat copes per a aquest esdeveniment especialment. Cadascú té entre una i dues copes per vi blanc i per vi negre, però també a més hi ha aigua per poder-les netejar en cas que algú només pugui accedir a una copa. I són llogades i ens encantaria que ens les poguéssiu retornar pel benestar de l'associació. Moltíssimes gràcies a vosaltres i especialment als ponents. Fins ara.